ha arribat l'hora de seure a la cadira tranquil·lament i escoltar a Òscar Parrís parlant de llibres. Bon dia, Òscar. Molt bon dia. Pues, com estàs? Molt bé. I tu què tal? Molt bé, també. Avui em porto entre la ràdio plena de gent. Sí, sí, tant en l'estudi com a través de les zones. Sí. Doncs mira, avui ens acompanya així en l'estudi Jordi Maura, que ja és periodista, i a través de les zones acompanya Carles Mulet, conegut per la seva faceta política, ara senador per Compromís. Carles, molt bon dia. Hola, bon dia. Parlem amb Carles perquè acaba de treure un llibre que es diu Carles Mulet, una temporada al Senat, i és una obra que fa balanç d'aquests 8 anys en què Carles ha estat senador a Madrid. I bé, doncs des d'ahir mos pot contar un munt d'històries, d'intervencions, de plens, de batalles polítiques, de també com se viu el Senat des de dins. I és un llibre que és molt llegidor, és molt amè, que comença amb una entrevista que et fa un altre periodista, una altra persona que suem, que és en Mazafón, no, Carles? Sí, és així, és un llibre que té diverses parts. La primera és una entrevista, quan vam pensar fer-lo, vam pensar en una persona del perfil d'Emma, no sé si la coneix tot el món, però bueno, és una persona molt activa en xarxes, que ens agrada moltíssim quan escriu, és columnista de diversos mitjans, i és un poc això, un poc de tot, no? El llibre té tant opinió com entrevista, com alguns de les intervencions més polèmiques que han pogut tindre en el Senat, i això és el treball que estem presentant. Perquè, Jordi, tu figures com a coordinador. Com sí. Ha estat el procés de fer aquest llibre? Bueno, pues, coordinat, com diu la paraula. Sí, ha sigut, bueno, un poc, com que jo coneixia molt bé el treball que ha fet Carles, perquè l'han fet conjuntament, o a la taula del costat, no? I un poc estos 7 anys he estat en ell. He tingut la sort d'estar en ell, perquè, vull dir, la possibilitat de treballar fora i de repente trobar-te en treball parlamentari ha sigut una sort de la que estic molt agraït. I després d'uns anys de que ens han passat tantíssimes coses, em diu, ostres, seria xulo, potser, la possibilitat de fer un llibre explicant tot això, no? I va anar aixina, li vaig plantejar a Carles. Carles inicialment m'ha dit això, però vols dir que t'interessa, això pot tenir interès per algú, i bueno, vam començar a donar-li forma, mirant quins continguts, com ho podríem fer perquè fos atractiu, i vam tractar de fer un llibre en una edicions, que imagino que els coneixeràs, Òscar, i que bueno, cuida moltíssim el que és la imatge, i la veritat és que ens agrada molt treballar en ells, i bueno, hem anat explicant totes aquestes coses que ens han anat passant estos anys, en el format que ha dit Carles, d'entrevistes, d'opinions, d'intervencions. N'hi ha còmics que li han dedicat al senador, n'hi ha codis QR per a que la gent puga d'una manera interactiva veure del que és els vídeos, de coses que han passat i dels que es parlen al llibre. I bé, ha sigut un poc aquest treball, no? Tant de maquetació com de fer-ho cabre en la pàgina, en el número de pàgines que toque, buscar la foto, buscar generar el codi QR, aquestes coses un poc en coordinació amb el que és l'editorial. I estem ara en la fase eixa de també un poc de coordinar les presentacions, perquè la nostra idea és tractar de, en les pròximes setmanes, d'explicar, pues, això, tot el que hem fet, un poc pels diferents comarques del País Valencià, i un poc que la gent veja que el que s'ha fet, i això, i tractar d'explicar-ho. Sí, perquè a més el Senat, a veure, al final el coneixem com un cementeri d'elefants pels polítics que acaben anant allí. No és el cas de Carles, que és justament el contrari, una persona que és molt activa, però que s'ha fet conegut en aquests anys per propostes, diguem, més mediàtiques que altres. Per exemple, lo de repetir la paraula Catalunya, lo del plantizombis. També és una crítica de dir, no, aquí s'està fent molta faena, però els mitjans només se fan ressò quan són aquestes coses estrambòties que també té el seu fons darrere, com expliqueu al llibre. Sí, un poc el tema ha sigut això, no? Que estem en una cambra que és molt difícil que des de fora es presten atenció, i moltes vegades hem tingut que fer això, tocs d'atenció, no? Coses que potser no estaven dins de les coses ordinàries i normals per a cridar l'atenció, per a intentar també que feren cas de la feina seriosa que sí que s'havien fet, no? Perquè realment sí que hi ha un treball molt intens, tant de Jordi com meu, com de moltíssima gent que està col·laborant amb nosaltres, que l'única manera moltes vegades de que te feren cas era això, alguna eixida de totes aquestes, i també les expliquem, no? El motiu de cada una d'elles. Total, i un llibre sense censura completament. Parles de l'atemptat que va haver a les Rambles de Barcelona, sobre Rita Barberà, sobre la família reial, en un to, com dic, sense cap tipus de censura, i les coses tal i com són.
Sí, no, perquè també perquè no l'han tingut mai, no, no ens hem limitat mai a l'hora de parlar, ells també m'han aportat moltes vegades problemes, hi ha vídeos de quan, totes les vegades que m'han llevat la paraula, que m'han fet apagar-lo a la tribuna, crec que també ha sigut una característica, no, de poder dir les coses d'una manera molt clareta, també en un llenguatge molt entendible per tot el món. Com comentava Jordi, tenim codis QR que te remeten als vídeos de les intervencions i pots veure realment com va ser aquesta intervenció, que me van contestar. També hi ha altres intervencions que estan transcrites, però també veig que quan m'interrompen, quan t'insulten. Directament estan al diari de sessions. I crec també que, no sé, han intentat sempre ser una cosa pròxima, no? El Senat és una cosa que està molt lluny de la gent, que ningú pare compte, i si damunt es posàvem en plan en una jerga o en uns debats que ningú entendria, tampoc no pensàvem que seria encara, fer-lo encara més inaccessible a la gent. Perquè a més és un tipus de llibre que, Jordi, que tu coneixes més el món editorial de fa anys, que la combinació política i literatura en el món, en el sistema valencià, no se veu tant com les altres latituds. Que els polítics se llancen a fer llibres o recullen articles en llibres, de manera que ara facin una mica de recull del seu treball. Sí, no n'hi ha molts. Jo, aixina que recorde, ara ho parlàvem perquè m'han telefonat el programa Parlamento i diu, bueno, després de González Pons, diu, pues Carles Mulet. I dic, home, dic, sí, dic, però de polítics valencians que han fet llibres explicant una mica, parlant de política, no n'hi ha molts. El millor perquè, per algun motiu, no sé per quin motiu, però bé està que se'n parle i que se facin llibres d'explicar un poc com és el treball de la política, també d'humanitzar-la un poc, no? Ahir pues, expliquem coses que la gent veu que són gent accessible, gent humana, que ens relacionem amb la gent dels pobles, que anem a fer vídeos parlant del despoblament, que bueno, anem a parlar en ramaders de l'altra punta. Vull dir, és un exercici que jo crec que hauria de ser molt més transparent, tal com a altres països n'hi ha molts llibres de política escrit per líders o per polítics, pues bé està, jo crec que se facin treballs d'aquest tipus, no? Sí, i també convida al públic, a mi jo també podria opinar això, Carles, convida al públic a no necessàriament estar a favor amb el que es diu, però donar eines per a la crítica. Sí, sí, sobretot això, no? Moltes vegades dius el que entenguen, no? El sentit, perquè és cert que moltes vegades hem fet intervencions que la gent no les ha compartit o ha aparegut fora de lloc. I, bueno, per almenys deixem-nos que t'expliquem el per què aquell dia van fer aquesta cosa, perquè van dir qualsevol altra, i també que entengues des del nostre punt de vista com hem viscut coses que no compartim, com el 155 en Catalunya, que el van viure en primera persona, o com van viure altres coses que segurament, des d'altres punts de vista, tindran un posicionament polític molt diferent, però també està bé que veig que no, el compromís i nosaltres en primera persona com vam viure una etapa política realment fascinant, no? És la primera vegada que s'aprova una moció de censura, és la primera vegada que s'explica el 155, hem vist els fins de com va acabar Rita Barberà, va ser un episodi dolorós, però vam viure en primera persona, són fites que són importants, les dues legislatures, per exemple, fallides, també van seguir. Són coses que han passat i que nosaltres contem d'aquest punt de vista que pot ser interessant encara que sigui gent que no es vote o que no tingui cap simpatia personal cap a mi. Com va ser el canvi de participar en un govern municipal, el salt quan vas donar el salt al Senat? Era el que esperaves? Perquè sí que és de veres que potser tu que estàs ficat dins de la política coneixies més el que podia ser el Senat, però la gent de peu, les funcions del Senat potser no les tinguem tan clares com deuríem. Sí, la veritat és que va ser un impacte. Quan nosaltres anem en un altre calendari, al ser autonòmics, jo quan arribo al Senat arribo un dia en un ple, directament, un ple desenvolupant-se, no teníem cap persona de compromís que hagués estat abans d'allí i sense saber molt bé la dinàmica, no? De sobte tens un vertigen, no? Perquè està el president del govern, els ministres, la gent fent-li preguntes, que saps que pronto te tocarà tu fer alguna pregunta, que estan aprovant lleis que canvien la vida de les persones, que estàs votant coses molt importants, no? I les funcions, clar, és que el problema que han tingut sempre és que en Espanya el Senat és molt invisible, igual en qualsevol país, en Itàlia, sobretot en els Estats Units, se parla molt del Senat i l'importància que té, i així no, la gent no ho sap, no? I tenim exactament les mateixes funcions que el Congrés, control del govern,
aprovem totes les lleis també, que se comencen en el Congrés, algunes poden començar en el Senat, aprovem tots els convenis entre comunitats autònomes, tota la normativa s'aprova també en el Senat i totes les funcions que pugui tenir un diputat d'accés a la documentació, de fer preguntes, les tenim. L'única que canvia és que el Congrés tria el president del govern, el Senat no, i el Senat pot fer coses com el 55 que el Congrés no. Però pràcticament se podria traure tot més suc i també intentem en aquest llibre demostrar-ho, no? Tot el suc que li hem pogut traure a pesar de ser, a vegades han sigut dos senadors de compromís, ara en aquesta última etapa ha sigut únicament un, però crec que ha fet una faena bastant bèstia, no? Però ha fet una faena considerable. I llavors és una pregunta que llanço tant a Carles com a Jordi. Jordi, com a assessor de comunicació, que també has estat, diguem, en el satèl·lit del Senat, com ha estat aquesta temporada del Senat? L'heu considerat un pas positiu, una ocasió perduda, ganes de fer més? Començo jo mateix, va. Pues, jo, a nivell personal, molt positiu. Jo crec que hem tocat també molts palos. Jo he après molt, he vist com funciona... com és eixe món, no? I després sí que dona la sensació de que s'ha treballat, de que s'ha aconseguit algo, però malauradament ni de molt lluny, no? Tot el que ens hauria agradat, no? Hem tingut palos importantíssims de qüestions que aparentment hi havia consens, no? I altres on dius, ostres, i això perquè ho han rebutjat, no? I no sé, te reuneixes en col·lectius tan diversos, no? Com els de malalts de Covid persistent, com els per exemple, els pensionistes, i fas una sèrie de propostes, modifiquem lleis, tractem, a la vegada estem legislant, estem fent coses que te dol que no s'aproven venint d'un govern progressista, no? Però bé, també van patir el mateix en el govern del Partit Popular, no? Pel simple fet que estàs a l'oposició, que no fas falta numèricament, pues no es tenen en compte. I és una mica aquest regust de que s'haguera pogut obtindre més, però també, bueno, som els que som, arribem on arribem, i, bueno, per falta d'interès i de voluntat i d'entusiasme no ha sigut, però bé, ha sigut a nivell positiu, a nivell particular, molt positiu, molt interessant i molt constructiu, no? Sí, Carles? Sí, un poc també, com si dius, no? Ha sigut molt, molt enriquidor, no? Jo he après moltíssim, m'he equivocat moltíssim, la veritat és que sí. He après que no fa falta sempre clavar-se en tots els xarcos, en tots els tolls, que és una habilitat que teníem des del principi, i pues, també crec que m'ha durat moltíssim com a persones, no? de tindre nocions bàsiques de com legislar, de com dur endavant iniciatives, a tindre més o menys ja pràcticament controlat, no? I saber com respondre, saber en què gastar les energies, saber què pot tindre repercussió i què no pot tindre, saber, no? que moltes vegades coses que te penses que no van a tindre cap tipus de repercussió en la gent, a vegades no, a vegades aconseguixes que un tema que està empantanat a base de pressió política descongestionar o no, i que pugui tirar endavant, i no sé, aprens moltíssim perquè cada acció que fas és una experiència que vas acumulant, i per tant és impagable, no? com a experiència personal. A vegades és una senzilla carta, no? No cal ni, Carles, ni legislar, no? A vegades enviar una carta demanant una qüestió se desbloqueja una cosa. Mos ha passat. Sí, sí. Bueno, sempre pregunta parlamentària i diu, això me contestarà una tonteria. Pues ja, com han tingut que investigar sobre un cas, el Ministeri de Torn, un tema que fa anys que està enquistat o oblidat, de repent se soluciona, no? I això, pues, i moltes vegades són coses molt xicotetes, però que encara que servis que per a una o dues persones ja de satisfacció és enorme. Abans comentàveu de que voleu fer una gira de presentacions, ja heu començat a treballar en ella? Doncs, bueno, sí, sí. La única que tenim tancada i clara és el 26 de Paterna. Estàvem ara justament abans de parlar amb vosaltres tancant que a veure en València quin dia, si amunt avall o... sí, la veritat és que hi ha molts pobles que van dir que sí que volen que anem, i el problema serà quadrar l'agenda, no? Perquè s'ha d'intentar. Sí, falta concretar dies i suposem que, bueno, això, hi ha molta gent que mos ha dit que sí, o sigui que serà. Mos espera un trimestre mogudet anant amunt i avall, sí, sí. Bueno, jo tinc curiositat si el presentareu per una banda a Madrid i per una altra banda al País Gironès, que allí vos rebran amb els braços oberts, amb tota la feina que esteu fent per aquells. Tenim un hàndicap, que és el llibre que està, excepte alguna intervenció que és textual, perquè vam voler que fos
textual tal i conforme vaig fer el diari de sessions, perquè era molt difícil, a millor, certes expressions o treballar aquest clima, traduir del castellà al valencià, és un llibre que s'ha volem pràcticament tot en valencià, no? Hi ha una opinió que també està en castellà, perquè no volíem canviar el sentit, però, clar, això és un handicap per a presentar-lo en Madrid. El lleó sí que ha hagut un paret que en xarxes han dit que anem a presentar-lo, és dit que està en valencià, i m'ha dit, bueno, si tu vas poder parlar en lleonès al Senat, nosaltres també podem llegir-lo en valencià. Segurament el lleó no ho descarta, que se pugui fer aquesta presentació. Avui en dia en el Google Lens, tu enxufes el Google i li dones i li dius, això vull en anglès, i te traduís tot el llibre en anglès, o en castellà, o en xino, i és espectacular. O sigui, a nivell de traducció immediata, en una simple foto ho pots arreglar. I tampoc deu ser tan diferent el lleonès del valencià. Pues, no, són idiomes que tenen una base comú de llatí, és molt, quan l'escoltes és molt, molt entendible, clar, el que passa que llegir un llibre sencer és més complicat que no una frase, no? Com tot, no? Perquè tot el context sí que una frase l'entens. Però, bueno, com és un llibre també que és molt visual, que té enllaços a molts vídeos, que hi ha moltes fotos, també hi ha fotos, moltes fotos de la regió de lleonesa, crec que pot tindre prou acceptació, no? I també trenquem molt esquemes de que en valencià no pot anar pel món. I, bueno, en valencià, si hi ha voluntat, pot anar on vulguis, ja ho va fer Sant Vicent Ferrer en el seu dia. Bé, i per suposta, si ja veni Carlo, també t'esperem, també vos esperem a que aquesta presentació es faci així al nostre poble. Moltíssimes gràcies per haver estat parlant amb nosaltres, Carles, Jordi. Moltes gràcies. Moltíssima sort, esperem que us vagi tot molt bé i, lo dicho, quedem així a venir, Carlo. Molt bé, un plaer. Gràcies, ho esperem. I, Òscar, de tu també em despedixo. Pues la setmana que ve, un altre llibre. Un altre llibre i més històries. Més històries. Moltes gràcies. Vinga, adeu. Veus de casa, amb Anna Álvarez. Col·labora a reduir la contaminació de l'aigua i els costos en la depuració d'aigües residuals. Utilitza els nous contenidors d'oli domèstic instal·lats a diferents punts de la ciutat i contribueix d'esta manera a aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible i consum responsable. Recolliu els embuts especials a l'oficina d'FCC a la plaça de Marcelino Domingo o a l'ecoparc mòbil de la plaça de la Constitució. L'abocament d'oli domèstic per l'aigüera o el vàter és una font de contaminació marina i provoca importants costos econòmics. Evita-ho i utilitza els nous contenidors. Ajuntament de Benicarló. Ràdio Benicarló. Som la teua veu.